Ei, bojos i boges, aquesta és una d'aquelles discussions que em posen negre, però que me l'he de treure de sobre perquè si no rebentaré. Fa anys que sento la merda aquesta de que és que tu parles anglès americà i jo parlo anglès britànic, quan el que en realitat haurien de dir en la seva majoria és jo parlo un anglès de merda. Veure exemple per aquí. Però, és clar, això és una cosa que no sentirem molt sovint, especialment en professors d'anglès des de preescolar fins a batxillerat. To be or not to be? Vejam, hi ha diferències entre l'anglès americà i l'anglès britànic? Sí, és clar, però no tantes com ens volen fer creure alguns. És pràcticament com la diferència entre el castellà que es parla a Espanya o el que es parla a Amèrica Llatina. És millor l'un que l'altre? Ni molt menys. Jo considero que el meu nivell de castellà és bastant bo i mai m'atreviria a dir que el meu espanyol és millor que el de Mario Vargas Llosa o que el de Gabriel García Márquez, per exemple. En la meva experiència, el principal factor que marca el nivell de l'idioma d'un individu és la seva educació. Un estudiant de filologia espanyola a Mèxic DF o a Buenos Aires o a Lima tindrà probablement un nivell d'espanyol molt superior al d'un paleta d'un barri humil d'Almeria, Oviedo o fins i tot de Madrid, i viceversa. Exactament el mateix passa amb l'anglès. En general no crec que un filòleg de Harvard tingui massa a envejar a un lampista de Liverpool en aquest aspecte, amb tot el respecte a paletes i lampistes. Jo crec que avui en dia el discurs de que una variant dialectal és superior a una altra és tan caduc que quasi no val la pena ni parlar-ne. Però acabaré amb una petita observació. Recordo que quan estudiava batxillerat, una professora de castellà, filòloga ella, la Montse Torres, ens explicava que un dels criteris per distingir un dialecte d'un idioma consisteix en el fet de que els parlants de dos dialectes diferents de la mateixa llengua són capaços d'entendre's entre si, i els d'idiomes diferents no, com a exemple els dialectes del llatí. Us asseguro que tot i petits girs locals, cert argot que gràcies al cinema tothom coneix i un accent una mica diferent, britànics i americans s'entenen perfectament. Així que si tens problemes amb l'anglès, no facis servir la patètica excusa de l'anglès britànic. Algun dia et pots trobar amb algú que sàpiga anglès de veritat i quedaràs com un idiota. Fins que ens olorem. Smell you later.